El barri de Sant Jordi Gabrielistes celebra les seves festes amb un reguitzell d'activitats que, un any més, pretenen fer sortir al carrer a la comunitat de veïns. Estamos hoy celebrando estas fiestas tradicionales. Cuando es San Jordi, antes o después, siempre dedicamos un sábado y un domingo a unas fiestas un poco populares. Hacemos lo que podemos dentro de medios económicos muy flojos y de muy poquita colaboración de los vecinos. Pero bueno, no queremos perder la tradición de que por lo menos dos días se recuerde que este barrio se llama San Jordi y que hay una fiesta. El tret de sortida ha anat a càrrec d'una cercavila que ha recorregut el barri acompanyada de la banda convidada, els costaleros de Castelldefels. Soc monitora de l'Esplai Llumbi i realment no soc de Viladecans, però faig molta vida aquí, també soc castellera i des de fa un parell o tres d'anys tenim el capgròs del drac i el porto jo perquè soc l'única que cap. I bé, també tenim des de fa més anys el Sant Jordi i la Margarida, que és la princesa, i bé, cada any sortim i fem un cercavila per aquí amb la banda que toca i no sé, fem una mica de gresca. Estoy con el casal Llumbi, bueno, Esplai, y me lo estoy pasando muy bien con mis amigas. En acabar, tots els assistents han pogut recuperar forces amb una bona xocolata amb melindros, seguida de les sevillanes de la penya bètica de Viladecans. Juntar las raíces de Andalucía con Cataluña. Claro, porque así van mejor, ¿no? Todas a una, como Fuentevejuna.